Que gran era el Capri, eh? Boníssimes les pizzas. Nil, escolta, tu ets de monòlegs o què? M'encanten. Sí? Mira, fa temps que n'estic preparant uns. Mira, per exemple, Sí. saps per què els del Madrid van cada diumenge a missa? No? Per veure un home de blanc aixecant una copa. Escolta, això no és un monòleg. Això és un acudit dolent del Madrid. Ja ho sé, mira, un altre. Van un asturià, un argentí i uns catalans. Ho pilles? No? Els del Madrid tampoc. Escolta, avui a la penya Blaugrana a les Corts fan un concurs de monòlegs. Pel que més vulguis, no t'hi presentis, Nil. Jo ja assajo. Assaja amb això almenys, eh? Sí. Ens veiem després. Vale. Avui som a Barcelona, concretament al barri de les Corts. I aquí on estic ara, precisament, atenció, s'hi jugaven partits de futbol i dels bons. Mireu. Ai, el camp de les Corts. En aquest barri s'hi respira barcelonisme. És un barri industrial i on precisament neix la història del Futbol Club Barcelona. Avui, evidentment, en aquest barri coneixerem la penya barcelonista de les Corts. Ai, aquell estadi. Quantes tardes de glòria hi havia passat jo. La meva família. I ara, en el seu lloc, què hi ha? Doncs bé, una trista placa. I bars, edificis, llambordins, tot molt arreglat, molts edificis, bombolla immobiliària i una placa, eh? És que no hi ha respecte per res. I pensareu, un barri tan culer segurament té una penya barcelonista històrica. Doncs no, és una penya nova. Diuen que el seu escut és una llàgrima. Mireu. Una llàgrima podria ser l'escut de Sant Jordi, o podria ser un ou de Pasqua al revés, o una pua de guitarra. Ara, si dieu que és una llàgrima, sí senyor, una llàgrima. Una llàgrima de felicitat, entenc. Aquesta penya té de tot, fins i tot un pis centenari i un eslògan propi. L'eslògan és, atenció, passar-s'ho bé, passar-s'ho bé, passar-s'ho bé. El devia fer l'Imanol Arias, que està molt repetitiu últimament. Hola, soy Imanol Arias. Hola, soy Imanol Arias. Hola, soy Imanol Arias. El meu rei. Fa gran. I avui, atenció, perquè viurem una de les activitats més divertides que ha organitzat una penya barcelonista. El primer concurs de monòlegs del Barça. Espero que el Nil no s'hi presenti, eh? Segur que ja ha passat per aquí. Ha explicat un acudit d'aquells i en Farineta s'ha quedat així. Oi, Farinetes? Són dolents, eh? But shit, it was 99 cents. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a comer. This is fucking awesome. Salvador, gràcies per atendre'ns. És un plaer que estigueu aquí. Veig que ho esteu organitzant tot ja pel concurs de monòlegs, Bueno, eh? sí, nosaltres no parem de fer activitats i de fer coses. Està molt bé. Però, esclar, per ser soci d'aquesta penya, Salvador, feu passar un càsting. Correcte. càsting? És una prova de barcelonisme, Ah. perquè no se'ns infiltrin els merengues o els de l'Espanyol. Està bé, això. Sí, clar. Fes-me aquesta prova. Sí, a veure, 3 preguntes. Sí. Una, qui era l'entrenador l'any passat del Barça? Guardiola. Vale, aprovat, la primera. La segona, qui és l'entrenador oficial aquest any del Barça? Tito Vilanova. La tercera, la més complicada, eh? Sí.
Qui quedarà campió de la Champions? El Barça. Perfecte. Sí, però clar, això un merengue també t'ho pot respondre. Si pot No, entrar perquè aquí, el merengue diu el Real Madrid. També és veritat, eh? És una prova d'autenticitat. Com? Autenticitat, Això. que és del Barça, perquè si la gent dubta ja ens val poc, saps com et vull dir, no? Té que dir ràpidament que quedem campions al Barça. El Barça. Si no, no és del Barça. Perfecte. I escolta, Salvador, com us ho feu per ser tan mediàtics? Perquè sortiu a tot arreu. Tinc entès que us van venir a fer un reportatge a una televisió francesa o una cosa així. Ah, sí? Sí que sortiu a tot arreu, és veritat, Sí, no això. parem. A veure, Televisió Nacional de Xile... Però, és a dir, com ho aconseguiu, això? Suborneu la gent, rotllo filosofia PP? No subornem a ningú, no hi ha sobres, i si hi haguessin sobres serien blaugranes, perquè el sobre blanc no ho podem fer. Per què són tan mediàtics? Perquè no parem de passar-nos-ho bé, de fer activitats... Això està molt bé. Sí, sí. A més, aquesta penya té un lligam, o explica'm, si més no, quin lligam té la penya barcelonista de les Corts, amb el Virolai i la Moreneta. Bueno, perquè Goita un dia aquí, que anàvem mal dades, el Barça no guanyava, va entrar un grup de gent jove i van començar a cantar el Virolai, anàvem perdent. I jo els hi vaig dir, escolteu, si voleu cantar el Virolai, aneu aquí a l'església del Remei. I van dir... Ara estem perdent, que no estem per Virolais. I van dir, que aquí cantar l'himne del Barça i tal. Diu, president, tranquil, que la Moreneta ens ajudarà. I vam guanyar. Sí o no? Con lo qual és una tradició... Ara sempre... Clar, quan vam al Donàs cantem el Virolai. Perdona, però això era gent que passava pel carrer, gent jove que canta el Virolai? Això és sovint aquí a les Corts? No ho sé, tu, aquesta gent jove, per almenys cantaven el Virolai. No, molt més això que no pas Pitbull, això està clar. No, evidentment, evidentment. Així que teniu rituals i tradicions, algú amb el cava, tinc entès? A veure, quan el Messi marca 4 gols, traiem cava. 3 gols, perdó. Quan fa un hat-trick traieu cava? Sí, l'any passat vam quedar arruïnats en tants gols del Messi. Quedeu arruïnats. No parava de fotre gols, tu. Arriba un moment que no volia que en fes més. I escolta, vosaltres esteu en un centre del barcelonisme, que aquí és la història del Barça, és a les Corts. Correcte. Però no sou dels que aneu a celebrar els títols del Barça canaletes. Bueno, estem al Rovell de l'Ou de les Corts, el barri vell de les Corts. El que fem de novetat és que quan el Barça guanya, muntem una manifestació aquí fora amb la pancarta aquesta i ens anem a la plaça de la Concòrdia. Sortiu tots amb professor. Un professor, eh? Un professor, sí. Anem amb megàfonos, anem amb trompetes i tirem una traca. Salten totes les alarmes de la plaça, el capellà surt, és del Real Madrid, diuen. Ah, sí? Teniu aquest Per això que va fotent més soroll, fins que el reciclem al Barça. I es baralla el professor amb el mossèn. Sí, el mossèn és qüestió de temps que el farem soci de la penya, El que passa que, bueno, algun defecte té que tindre, no?, que és del Real. Tema xarxes socials, per ser president, molt bé. Sí. El Facebook i això sou molt actius. Sí, a veure, nosaltres som una penya del segle XXI. Això està molt bé, Salvador, perquè vosaltres... El Nil és molt de Facebooks i aquestes coses i us segueix molt a vosaltres. I vosaltres sou molt actius perquè pengeu moltes coses, Mira, aquesta penya va començar al Facebook. Què dius? Sí. Vam fer un concurs del Facebook de quin seria el nostre escut, si agradava, no agradava i tal, no? La llàgrima. La llàgrima. La llàgrima d'alegria. Es veu clar... Ah, molt bé. Clar, home, hòstia. Es veu claríssim que és una llàgrima. I vam començar al Facebook, i avui en dia som molts seguidors. Avui, per exemple, aquest esdeveniment l'hem posat al Facebook. Pengem les actes de l'assemblea, Això és transparència. És com el PP, això. No, sí, però el que es decideix en assemblea ho pengeu al Facebook. Per què no? Perquè tothom ha de saber-ho. Per què no? I em pots explicar què és això? Això és la mascota de la penya, el papet que vam fer un concurs a través del Facebook, vam dir quin nom li posàvem. Teniu mascota a la penya? Clar, home, tenim de tot. I vau fer un concurs per decidir? Sí, i vam dir que les bases del concurs eren que fos algú relacionat amb el Barça o amb el barri. I al final va guanyar per majoria Papet, diminutiu del Pep i amb agraïment del Pep Guardiola. És un homenatge a Pep Guardiola, això. Sí, i val, i canta, És com el Messi, veus? Camina així, de cantó. A veure? És del Barça, Això és... És versió xassis, no? Perquè va una mica accelerat. Bueno, no, és com el Messi. Amb veu de pitufo. Pitufo petit. És el Messi petit, Molt bé. Em consta que en aquesta penya, Salvador, sou dels que us cuideu. Teniu entrepans XXXL. Sí. Es nota, Sí, es nota. Ens cuidem. I també us agrada anar a pescar. Truites? No, truites de patates, tu. Truites adornades amb motius del Barça, fent concurs. Concurs de truita de patates. Aquí sí que m'has de convidar, Salvador. Bueno, no ho sé, sí, jo crec que sí. Perdona, estic fet un Sí, són de la mateixa generació.
Jo em considero millor que tu, Som més gran, però em considero millor. Ja. Aquí és passar-ho bé, passar-ho bé. Aquest és l'eslògan, passar-s'ho bé, passar-s'ho bé, passar-s'ho bé. Sí, correcte. Doncs m'agrada molt. I ens inventem qualsevol cosa per passar-ho bé. Ho tens a punt, el concurs de monòlegs? Sí. Espero sentir-te riure molt, perquè em declaro fan teu del teu riure, que és el aquest riure. M'agrada molt. M'agrada molt. Rius, un punt Simpson. Vaig dir sí. No, m'encanta el teu riure. D'això es tracta, riure, que el riure allarga la vida. Molt bé. Vinga. Ara veurem si ets un bon president, amb el cosí Vinga. or not cosí. Vinga. Molt bé. Preguntes, cosinet. Pregunta número 1. El primer estadi de propietat del Barça va ser el camp del carrer de la Indústria, on hi va jugar del 1909 al 1922. Em sabries dir quin sobrenom se li va posar a aquest estadi? Opció A, l'Escopidora. Opció B, se li va dir Estadi dels Quatre Gats, perquè hi cabia poca gent. O opció C, Maracanito. Que difícil, Sí? Escopidora, Quatre Gats o Maracanito. Hòstia, és difícil, La primera. L'escopidora? Sí. Segur? Sí. Sí? Home, estàs parlant del president de la penya volant les Corts. Sí, senyor, president, és correcte, és l'escopidora. Clar. Molt bé. Vas bé, vinga, en portem una. Continuem. El segon estadi que va tenir el Barça va ser el Camp de les Corts, on hi va jugar des de 1922 fins al 1957. Quina peculiaritat va tenir la construcció d'aquest estadi? Opció A, que antigament hi havia hagut un cort de porcs, i d'aquí el nom de l'estadi de les Corts. Opció B, que es va fabricar en tan sols 3 mesos. O opció C, la peculiaritat era que el Camp de les Corts era de gespa artificial. Home, aquesta me la sé també, perquè es va construir en 3 mesos, perquè la va fer la gent del Barça. Segur? Sí? Tens clar. Si és la penya barcelonista de les Corts... Respeto. I a més jo anava a les Corts abans de néixer, o sigui, que t'imagines. Doncs així és aquesta, president. Molt bé, Sí, senyor, molt bé. sembla que tu hagis xivat, això, Ja quasi tinc el pernil. No tens, de moment, aquí- no tens l'os, de Aquí moment. no xiva ningú, i a més feu preguntes cada vegada més complicades. No, està bé, hem de complicar-ho una El mica. pernil del tens que guanyar. De moment tens l'os, va, anem per la tercera. I l'última. El Camp Nou ha viscut nits històriques. Em sabries dir quina ha estat la golejada més gran de la història del Barça al Camp Nou? Opció A, 8-0 contra l'Osasuna. Opció B, 9-0 contra el Rayo. O opció C, 14-2 contra l'Espanyol. La B. La B, no. 9-0 contra el Rayo. No, home, l'Espanyol, que els hi vam fotre una pallissa de por, ara, sí, l'Espanyol. 14-2? Sí. Tu te'n recordes d'aquell partit, Sí, home, i els 2 gols els hi vam regalar. Hòstia, espera't, que és fotuda. No, jo deia bé, el Rayo. Ho has dit? Rayo? Tu em sembla que tu has dit... No, el Rayo. Sí, El home, Rayo, Rayo, sí senyor, I president. a més està al camp. Perfecte, president. Ostres. Te'l mereixes. Aquest tros de pernil... Hòstia, tu, quina D'Enrique- pernilada que fotrem a la penya. Deixa'l aquí, si vols, Salvador, Sí. el pernil, que pesa una mica. Et deixo en Nil, Sí. perquè ell vol participar també al concurs de Molt bé, monòlegs, molt i així bé. està una mica verd Sí, encara, no, t'ensenyem ràpid, cap problema. Perfecte. Jo faig entrega de l'abocador a la penya, Ah, molt bé. perquè el portis amb molt teu algur. Sí, Veieu que és Home, doble cara. català i blaugrana. molt maco. Vale? Deixo això aquí, m'ho guardeu, i vaig a veure el de la tinta xina, doncs, Perfecte. Vinga, fins ara. Fins ara. Val, adéu. Un système de pensée dans sa tête. T'entends déjà, c'était l'été hier encore. Le temps me surprend, semble s'accélérer. Les chiffres de mon âge amènent vers ce moi rêvé. Passera, la dernière restera. Passera, la dernière restera. Aníbal, tu ets artista, et dediques a l'art, no cobres, però ho fas per amor a l'art? Home, a veure, no cobro. Faig una part cobrant, També sóc professor, Sí, dones classes? Sí, dono classes a Sarrià. A mi m'interessava que m'expliquessis, perquè, clar, tens aquests dibuixos de Leo Messi tan xulos, que els has fet en tinta xina, m'han dit? Sí, bueno, en tinta xina, una de les tècniques. Però És una de les tècniques. Sí, en principi ho vaig fer amb llapis grafit, Sí. després en grafit pur, que és el que, o sigui, és un grafit que és molt més fort. És això, el Per grafit? donar- Sí, per donar les parts més fosques i després el claroscur. I una vegada que està ja tot el claroscur fet i tot el volum, doncs li vaig donar una passada de tinta xina, o sigui, una aiguada de tinta xina per... I això fa que sigui diferent, això? Sí. Bueno, el que fa aquest aspecte de fotografia, per dir-ho d'alguna manera, Sí. és el difuminat. Veus? Val. Amb el difumino aquest
Això ho difumines molt Sí. i queda tot com velat. I Sí, després, exacte. exacte, i després amb la goma, amb qualsevol goma, bueno, tinc molts tipus de gomes, Sí. li vas traient les llums i treus llums diferents. I aquestes fotografies, perquè és que jo me'ls miro i és que són clavats, perquè això ha de ser molt difícil arribar a fer-ho tan exacte. Parteixes de la base d'una fotografia? Sí, no, i tant, i tant. I aquell d'allà, el de la pilota d'or, vaig agafar 3 fotografies diferents, perquè no està una fotografia, no existeix una fotografia com aquesta. Ah, val. O sigui, vaig agafar diferents I fotografies. de l'expressió de les 3 diferents Sí, vas fer i aquesta? vaig agafar aquesta. És allò que es diu en castellà rizar el rizo, no? Sí,